Estem a l'Espai Chef Capravo, un implicat, un col·laborador en la Federació Catalana de DOPs i IGPs, sobretot per donar a conèixer els productes certificats, tant en DOP com IGP. És un distintiu que això vol dir que és salut, que és origen, que és territori, que és qualitat. Avui estem amb el calçot IGP de Valls per fer aquí una jornada gastronòmica de les més antigues que tenim a Capravo, que és la 10ª edició que contén amb ella. És important la divulgació gastronòmica del nostre país amb un producte com és la IGP Calçot de Valls. Està bé fer pedagogia d'aquest producte perquè fem pedagogia de la nostra terra, del camp català i de la nostra salut. Avui hem cuinat 3 tastos a l'Espai Chef Capravo, on el protagonista ha sigut l'IGP Calçot de Valls. Hem començat amb una mousse de calçot, llangonissa també i un crumble amb formatge i avellana. Després hi ha un tartar de llangostí calçot en 2 textures, amb pera també, i hem acabat amb un arròs cremós de calçot. La Gessamí ens ha fet uns plats meravellosos. És increïble veure com els calçots no només es mengen a la brasa. El calçot com a tal i com a cel·la és molt bon producte. I amb unes mans expertes ha sortit d'escàndol. Chef Capravo és una oportunitat perquè et donen idees i com degustar els productes de proximitat i de temporada. Me sembla superinteressant aquesta proposta de Capravo perquè sobretot dona visibilitat a productes de territori, no? Llavors és una manera de difondre, és una manera de publicitar, de donar veu a petits productors que a vegades no és tan fàcil arribar a tot arreu. I òbviament tots els productes que fem servir avui els trobarem a les línies de Capravo. Calçot de Valls, producte de temporada, fantàstic, en llangonissa de Vic, en arròs del Delta, en avellana de Reus, en formatge i mantega de la Cerdanya, de Cadí, en aquest cas. Productes tots emparats baix a la denominació d'origen i sobretot IGPs. Capravo és una de les distribuïdores de referència que tenim al nostre país. Que hi hagi el calçot IGP de Valls per nosaltres és un motiu d'orgull. A l'estar consumint aquests productes amb DOP i IGP, els consumidors, i avui aquí a Capravo i fer aquestes promocions, la part més important és que estan ajudant a aquelles dones, a aquells homes que són pagesos, a voler fer la feina que ens agrada, fer de pagès i produir aliments d'altíssima qualitat.